Avui 17 de març, Dia Mundial del Son, us volem recordar que un adult té que dormir de 7 a 9 hores al dia. Des de la Comissió Suenyot de l'Hospital Sant Joan de Reus us hem preparat 10 recomanacions perquè tingueu un bon son. Abateu-vos a anar-hi a dormir i a aixecar-vos a la mateixa hora, fins i tot al cap de setmana. Practiqueu una rutina relaxant abans d'anar a dormir. Llegir o escoltar música us ajudarà a estar relaxats. Practiqueu diàriament exercici físic. Caminar o anar en bicicleta pot ser bona opció. Limiteu les activitats vigoroses abans d'anar a dormir. Limiteu les migdiades. Aquestes aporten energia, però si a l'anar a dormir us costa agafar la son, és preferible fer-les més curtes, sobretot si són després de les primeres hores de la tarda. Adequeu el dormitori. Procureu que aquest es trobi a una temperatura confortable d'entre 16 i 20 graus i sempre que sigui necessari feu servir taps per les orelles o un antifàs. Per tal que el son sigui confortable, hem d'intentar que l'habitació sigui acollidora. Hem de vigilar que tant el coixí com el matalàs siguin còmodes. Sobretot hem de recordar que la vida útil del matalàs és de 9 a 10 anys. Utilitzeu la llum per ajudar a gestionar el rellotge del vostre cos. Llavors, eviteu la llum brillant durant la nit i aprofiteu la llum del sol durant el dia. Això farà que se posi en marxa el rellotge del vostre cos. S'ha d'evitar l'alcohol, les cigarretes o altres begudes estimulants com la cafeïna. Doncs això pot pertorbar el son. Els menjars picants, abundants o greixosos també ho dificulten. Intentar menjar 2 o 3 hores abans d'anar a dormir. Aconsegueix un ambient tranquil, lliure de dispositius electrònics. 2 hores abans d'anar a dormir, mòbil prohibit. Si esteu al llit i no podeu dormir, les preocupacions fa que només doneu voltes i voltes al llit, és el moment d'aixecar-vos, anar a una altra habitació, fer una activitat relaxant i quan us entri la son serà el moment de tornar al llit. Dormir és essencial per la salut.